Bona nit. El mètode per revisar l'agudesa visual no és el més adequat. Almenys així ho apunta un estudi de la Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa. El treball assenyala que les cartes de lectura habituals no són del tot vàlides. Com sempre a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Una quinzena de treballadors de Mutu han tornat a sortir al carrer per protestar contra les retallades. Comissions Obreres adverteix que repercuteixen sobre la plantilla i també sobre els usuaris de l'hospital. Terrassa avança dos dies la celebració del Dia d'Europa amb una conferència a càrrec del portaveu del Parlament Europeu, Jaume Duc, que ha parlat del moment de crisi que viuen les institucions europees. Un edifici municipal de la plaça de Can Anglada ha estat distingit per la seva eficiència energètica. L'immoble disposa de mecanismes per a l'estalvi d'energia, fent-lo més respectuós amb el medi ambient. Les cartes de lectura són molt habituals a les òptiques. De fet, serveixen per mesurar l'agudesa visual del client. Unes lletres que cal llegir durant la nostra visita. Però ara un estudi assenyala que el sistema no és del tot vàlid. A les òptiques, per mesurar l'agudesa visual de prop, s'utilitzen unes cartes de lectura. Hi ha frases que el pacient ha de llegir escrites en diferents mides. Al costat hi ha un valor numèric que determina el grau d'agudesa visual. Uns investigadors de la Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa de la UPC han arribat a la conclusió, però, que aquestes cartes utilitzades durant molts anys no són una eina del tot vàlida. L'estudi l'ha publicat la revista Òptica Pura i Aplicada. Per començar, no hi ha un estàndard pel que fa a la mida de la lletra. Per exemple, una mida de 0,4 en una carta pot ser, en una altra, bastant més gran. D'altra banda, l'estudi diu que les cartes de lectura són adequades per mesurar l'habilitat lectora, però no l'agudesa visual. El problema que es detecta és que normalment, bueno, no normalment, però sovint la gent utilitza qualsevol tipus de lletra. És a dir, es pensen que es pot utilitzar doncs, això un Times New Roman, qualsevol tipografia, per fer un test i que la gent el llegeixi quan en realitat aquella lletra no és òptima per determinar l'agudesa visual. El llegir implica un procés eh, intel·lectual més elevat que no pas fer una distinció d'un caràcter aïllat vale? té, té, més dificultat llegir. Llavors, llegir també hi ha el tema de que els caràcters van junts i aleshores les paraules ens són conegudes, més o menys, i per tant podem ja com mig endevinar doncs, de què es tracta. La missió de l'optometrista és aconseguir aquest mínim, aquesta mínima llegibilitat de, de paraules en textos cognitius i si ja llegeix ja vol dir que pot sobreviure en les tasques de visió propera i per tant tant és si l'agudesa visual és un 0,8, és un 0,9, és un 0,95. És per això que l'estudi ha elaborat una tipografia que sí que compleix els requeriments que va tenir un optotip. Es pot descarregar a internet és a dir, que el gruix fos uniforme i que, a més a més, els espais blancs que ha de tenir també cada lletra tinguessin la mateixa mida que el gruix. I aquest gruix, a més a més, hauria de ser una part de la mida total de la lletra. La Facultat d'Òptica vol aplicar aquesta nova tipografia a les noves tecnologies. És per això que la botiga Intecat ha donat una tauleta d'alta resolució perquè serveixi com a cartes de lectura digitals. De la mateixa manera, el centre ha demanat a l'Ajuntament una subvenció per aconseguir un segon aparell i nova protesta contra les retallades en sanitat. Avui s'ha fet una concentració davant l'edifici de Mútua de Terrassa, una convocatòria que ara el sindicat Comissions Obreres vol repetir cada 15 dies. Si tothom calla, ells retallen. Sota aquest lema, una quinzena de treballadors de l'Hospital Universitari Mútua Terrassa han tornat a sortir al carrer per protestar contra les retallades. De moment, convocats per comissions obreres en solitari, però esperen que s'hi adhereixin la resta de sindicats i que les accions s'estenguin als diferents centres de treball del grup Mútua. Comissions adverteix que les retallades repercuteixen sobre la plantilla i també sobre els usuaris de la Mutua. Els treballadors han perdut salari, drets laborals i les negociacions del conveni estan pràcticament aturades. Els usuaris d'aquest hospital diuen també patiran directament les conseqüències de les tisurades. Si sí, a nosaltres se'ns retallen salaris, ens augmenten jornada, directament el que passarà és que segurament sobre la gent i la gent que hi hagi treballant aniran molt més sobrecargades de feina. Les llistes d'espera encara es faran més llargues, més, més, més grans. Passarà molt més temps perquè la gent es pugui operar o, o pugui tenir una visita amb un especialista. Delgado afegeix que la protesta és per defensar els drets de tots els treballadors de la Mútua, de totes les categories, i fa una crida a la participació en les mobilitzacions. Jo el que faria seria una crida a tots els treballadors perquè quan passi tot això no ens tinguem campanarí de no haver fet res. En els propers dies s'espera elaborar un calendari i una periodicitat. Cada centre de treball buscarà l'hora més idònia. A l'Hospital Mútua podria ser cada 15 dies de 2 a 3 de la tarda, aprofitant el canvi de torn. Més coses. Terrassa ha commemorat aquest dimarts el Dia d'Europa. El Saló de Plens de l'Ajuntament ha acollit una conferència del portaveu del Parlament Europeu. Jaume Duc ha parlat de la crisi a les institucions europees. Terrassa ha avançat dos dies la celebració del Dia d'Europa amb una conferència a la sala de plens aquest any a càrrec del portaveu del Parlament Europeu, Jaume Duc. Duc ha parlat del moment de crisi que viuen les institucions europees i de la importància de les pròximes eleccions, de les quals per primera vegada també en sortirà un president de la Comissió Europea. Mitjançant les properes eleccions europees, els ciutadans disposaran amb el seu vot d'un arma potent per decidir l'orientació ideològica de la propera Comissió Europea, del seu programa de govern i sobre la personalitat de qui haurà d'assumir la responsabilitat de tornar a col·locar la Comissió Europea en l'espai central que ha perdut en aquests anys de crisi econòmica i política. L'alcalde, que ha reconegut un cert desencís europeu, ha apostat per un continent socialment més fort, transparent i pròxim als ciutadans. Aquí trobaríem les arrels d'un notable desencís amb la idea i amb el projecte d'Europa, la incapacitat i amb la manca de voluntat de construir de veritat una Europa de la gent. L'Europa dels mercats és evident que no serà mai la pàtria de les persones. I el repte és justament aquest, és avançar cap a una unió política. L'acte institucional commemora el 9 de maig, el mateix dia, però de 1950, el ministre d'Afers Exteriors de França, Robert Schumann, va proposar la creació d'una Europa organitzada per a unes relacions pacífiques. La declaració Schumann està considerada la llavor de l'actual Unió Europea. L'acte ha acabat amb la interpretació de l'himne d'Europa a càrrec d'un quartet de corda del Conservatori de Música. D'altra banda, l'Ajuntament completarà els actes commemoratius amb la projecció el dia 14 al Cinema Catalunya de la Pequeña Venecia d'Andrea Segre i amb l'espectacle de George Steiner, La idea d'Europa, el dia 23 a la Nova Jascaba, interpretat per Òscar Intente. I l'Institut Català de l'Energia ha distingit amb la qualificació energètica B un edifici a Terrassa. Es tracta d'un immoble municipal situat a Can Anglada. La distinció acredita el bon nivell de coeficiència d'aquest edifici. L'edifici ubicat als números 8 i 12 de la plaça de Can Anglada ha estat distingit pel seu alt nivell d'eficiència energètica. El reconeixement, una etiqueta de classe B, l'emet l'Institut Català de l'Energia. De fet, és un dels dos únics edificis de Terrassa amb aquesta distinció. No n'hi ha cap, però, amb classificació A. L'immoble es va construir l'any 2010 i té 12 habitatges destinats al lloguer per a persones del món universitari. És promogut per la Societat Municipal d'Habitatge. L'edifici destaca per una bona colla de mecanismes que permet l'estalvi d'energia fent-lo més eficient i més respectuós amb el medi ambient. Disposa d'un bon aïllament sonor i tèrmic, incorpora un sistema centralitzat de calefacció i aigua calenta alimentat per calderes del rendiment i energia solar. Recupera l'aigua de la pluja per al rec d'horts comunitaris, té mecanismes d'estalvi a totes les aixetes i ofereix calefacció per terra radiant, entre d'altres mesures. El conjunt de totes elles permet un estalvi de fins al 44% en emissions de CO2 i marxem ara fins a Sabadell. I és que avui s'ha tornat a obrir el passeig Manresa. La via ha estat tallada per obres durant sis setmanes. Aquest és el primer pas per tal de recuperar les zones afectades pel perllongament dels ferrocarrils. Després de sis setmanes d'obres, el passeig Manresa de Sabadell s'ha reobert a la circulació del transport públic i de serveis aquest dimecres. És el primer pas de la recuperació de tot l'espai que deixarà al centre de la ciutat el perllongament dels ferrocarrils. S'han recuperat les dues parades d'autobusos per on passen bona part de les línies de bus. Ara s'estan fent les voreres, que seran més amples, i quedarà també col·locar-hi el mobiliari urbà, de manera que d'aquí a unes setmanes el passeig ja estarà acabat. La calçada i la vorera són a un sol nivell, i la calçada és de diferents textures i colors, una línia que tindrà continuïtat també a la plaça Major. Ja està acabada la plaça de l'Àngel, ara només pendent de col·locar-hi la zona de jocs infantils. Les coses no van tan ràpides com ens agradaria, això és veritat. Eh, hi ha hagut problemes diversos, sabó que les obres dels ferrocarrils es van aturar durant un cert temps. Eh, això doncs, trastoca una mica els calendaris, però també volem mantenir el compromís amb el sector comerç i amb, i amb el veïnatge del centre de la ciutat de, de, de que aquest fet que era la, la recuperació de l'espai amb un nivell de qualitat alt, de, de que aquest espai sigui doncs, l'àgora principal de la ciutat i que, els serveis i el comerç que aquí es disposen doncs, tingui viabilitat i un, bon entorn, doncs el hem assolint mica en mica. Ara s'haurà d'abordar la segona part de les obres, el passeig de la plaça Major i el racó del Campanar. Es preveu que a finals d'estiu la Generalitat alliberi l'espai que ara està fent servir per l'entrada i sortida de material dels túnels de sota. La intenció de l'Ajuntament és començar immediatament després les obres de reurbanització d'aquesta zona. Abans de l'estiu es podria obrir el concurs públic per adjudicar les obres de superfície i també de l'aparcament soterrani. L'Ajuntament de Terrassa ha organitzat una trobada de mediadors escolars. Avui s'han reunit fins a una trentena de joves. Aquests voluntaris intenten resoldre conflictes dins els centres educatius mitjançant la mediació. Una trentena de joves d'entre 12 i 18 anys d'edat han participat aquest dimecres a la trobada de mediadors i mediadores escolars que organitza l'Ajuntament de Terrassa. L'objectiu de la reunió és el de propiciar l'intercanvi d'experiències entre els participants. Els instituts Montserrat Roig i Joaquim Adabadruna estan portant a terme un projecte de mediació escolar per promoure l'aprenentatge vivencial. La trobada s'ha fet a la Casa Bauman. Amb aquesta activitat es pretén aconseguir un major coneixement entre els joves mediadors i mediadores d'aquests instituts i afavorir que comparteixin les seves experiències. També es vol donar valor a la cultura de pau com a eina per a la resolució de conflictes. La mediació escolar és una forma alternativa de resoldre conflictes dins els centres educatius i la realitzen grups de joves voluntaris estudiants dels propis centres. El seu paper és el de facilitar el diàleg i ajudar a establir acords i compromisos conjunts cedint el protagonisme a les persones implicades perquè elles mateixes trobin les possibles solucions. I aquest dimarts s'ha presentat la cooperativa Més Eficiència Social. Aquesta entitat vol atendre i donar millors serveis als infants dins i fora de l'escola. I ho farà amb tot un seguit de projectes alimentaris i pedagògics. La iniciativa és obra d'un grup de professionals del Vallès, Barcelona i el Baix Llobregat. Entre les seves propostes figura oferir una alimentació ecològica i de quilòmetre zero a les escoles públiques. Els beneficis de la cooperativa es reinvertiran en beques de menjador i en el banc d'aliments. L'acte de presentació s'ha fet a Foment de Terrassa i ha comptat amb una conferència de l'economista Susana Martín. La cooperativa està ubicada al Parc Audiovisual de Catalunya a Terrassa. A totes aquelles persones, un grup de persones... Els expliquem ara que un nen de 7 anys va resultar ferit en un accident al torrent de l'Escallola. El noi va caure per un desnivell i va patir ferides de gravetat. De fet, va estar 10 dies ingressat a la UCI. Ara, la família estudia denunciar aquest cas. Una família de Sant Cugat estudia denunciar a la Diputació de Barcelona per les deficiències en la senyalització de la zona de pícnic del torrent de l'Escaiola al Parc Natural de Sant Llorenç. La família alerta de la manca de seguretat de la zona després que el seu fill de 7 anys caigués per un desnivell de 4 metres, fent-se ferides greus que el van portar a estar 10 dies ingressat a l'UCI del Parc Taulí. Hi havia un desnivell molt gran, jo estava amagat i estava massa a prop de, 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 del lloc de, de Cuin i de, i de menjar, segons el meu parer, saps? Jo considero que no estava prou protegit, val? i que estem parlant del, just al començament de la segona esplanada i dels primers fogons. El diumenge 21 d'abril, l'Adrià passava un dia d'esbarjo amb altres pares d'alumnes de l'escola Alpinà de Valldoreig. Després de caure pel desnivell, va ser intervingut d'urgència per salvar-li la melsa a causa del cop amb una pedra també va patir una hemorràgia interna i danys al fetge. L'empresa que gestiona la barbacoa és la mateixa que dirigeix el restaurant La Mola, però no té responsabilitat del lloc de l'accident. La Diputació de Barcelona és qui gestiona el Parc Natural de Sant Llorenç. La Diputació, que ja va contactar amb els pares per interessar-se pel cas, ha delimitat temporalment la zona. Canviem ara de tema. Sensibilitzar sobre la importància de rentar-se les mans per tal d'evitar infeccions. Aquest és el principal objectiu de la Jornada Mundial d'Higiene de Mans, una iniciativa que cada any promou la Comissió d'Infeccions de l'Hospital Universitari Mutua de Terrassa. L'acte, que s'ha realitzat avui, ha comptat amb diversos parlaments i també amb la conferència impartida per la infermera del centre, Olga Monistrol. També s'ha organitzat el primer concurs de fotografia, centrat en aquesta temàtica. Al certamen s'han presentat un total de 53 instantànies. Totes aquestes imatges s'exposaran a l'edifici docent de Mútua de Terrassa fins al proper 15 de maig. En esports, aquest cap de setmana s'ha disputat el Campionat de Catalunya Open de Natació Adaptada. A la cita van participar Sarai Gascon i José Antonio Marí. Els dos van guanyar les quatre proves que van disputar. Excel·lent actuació dels nedadors del Club Natació Terrassa Sarei Gascón i José Antonio Marí en el Campionat de Catalunya Open de Natació Adaptada que es va disputar dissabte a Sabadell. Com era de preveure, tots dos van complir amb els pronòstics que els situaven com a favorits i es van imposar en totes les proves que van disputar. Gascon va penjar-se la medalla d'or en les quatre proves que va nedar. Sens dubte, el seu millor resultat va ser en els 100 metres papallona, on la Garenca va aconseguir la mínima pel campionat del món de Montreal al Canadà amb un temps d'1.10.44. Gascon també va vèncer en els 50 metres papallona i en els 50 braça, proves en què la Terrasenca va establir dos nous rècords d'Espanya amb un crono de 32,89 i 38,32 respectivament. La seva última medalla d'or va arribar en els 50 metres lliures amb un temps de 29 segons i 44 centèsimes. Per la seva banda, Marí també va imposar-se en les quatre proves que va disputar. El nedador valencià del Natació Terrassa va acabar primer en els 100 metres papallona, amb un registre d'1'02'74, en els 100 lliures, amb un temps de 57 segons i 86 centèsimes, i en els 50 metres lliures i braça, amb un crono de 26'41 i 34'70 respectivament. Doncs deixem ara la, la natació perquè aquest diumenge s'ha disputat a Terrassa la cursa, la cursa California Sports. La prova de caràcter popular va reunir més de 500 persones. Finalment, Javier Ojeda i Ninfa Estel Chávez van ser els guanyadors d'aquesta carrera. Sí. Bon temps, bon ambient i, sobretot, ganes de córrer. Aquests ingredients han fet de la primera edició de la cursa California Sports l'última en afegir-se a les proves populars que es fan a Terrassa tot un èxit. Més de 500 persones han pres part en aquesta competició celebrada diumenge entre la prova sènior de 5 quilòmetres i les tres curses d'entre 400 i 1.200 metres dirigides als més petits. La sortida i l'arribada es trobaven davant de l'establiment California Sports al carrer Tren de Baix. Els corredors havien d'afrontar dos quilòmetres i mig en sentit ascendent, passant per la Rambla d'Ègara i finalitzant la part més dura del recorregut fins al capdamunt de l'avinguda de Josep Tarradellas. Com era de preveure, la victòria s'ha decidit en la baixada a meta i pràcticament en el darrer quilòmetre, quan el trio d'atletes que encapçalaven la cursa ja arribaven a la plaça del Doré. Al final, Javier Ojeda, del club La Sansi, ha fet un canvi de ritme que cap dels seus dos companys de viatge han pogut seguir. Ojeda ha completat la prova amb un temps de 16 minuts i 7 segons. La Garen Bartolomé Serrano del California Sports ha passat en segona posició a 4 segons del guanyador, mentre que el podi l'ha completat Fernando Chamorro de la Unió Atlètica Terrassa. En categoria femenina, el triomf ha correspost a l'atleta de Paraguai resident a Terrassa, Ninfa Estela Chávez, amb un crono de 19 minuts i 52 segons. Les terrasenques Carme Ballesteros i Anna Cos del California Sports i del Corredors.cat respectivament han acabat en segona i tercera posició. Ja esperant a la tercera meta... No deixem encara l'atletisme, però en aquest cas parlem de triatló. Diumenge es va celebrar l'extrem man de Salou, una prova que incloia 1,9 quilòmetres de natació, 90 més de ciclisme i 21 quilòmetres finals de cursa a peu. Van participar un total de 1.300 triatletes, entre ells 42 del natació Cicles Morenito. Cal destacar la cinquena posició aconseguida per Lluís Vila en la prova masculina amb un temps de 4 hores, 24 minuts i 15 segons. Vila es va quedar a només 12 segons del quart lloc. A la prova femenina, gran paper també de la terrassenca Tabita Caballero, tretzena, amb un crono de 6 hores i 31 segons. Les també triatletes del natació, Patricia Domínguez, Mireia Rodríguez i Ariadna Coll, van acabar entre les 20 primeres de la general. Doncs els més joves també poden practicar atletisme. Un bon exemple són les jornades organitzades pel Consell Esportiu. És que aquest cap de setmana a prop de 400 nois i noies s'han participat d'aquesta activitat. Les pistes de Can Jofresa van ser dissabte l'escenari de les jornades d'iniciació esportiva en atletisme que organitza el Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa prop de 400 nois i noies d'educació infantil i primer cicle de primària procedents de 33 centres escolars de Terrassa i de la comarca hi han participat. Aquesta activitat, una de les més multitudinàries del Consell i de les més esperades pels infants, constava de diferents proves atlètiques adaptades a les edats dels participants. Així doncs, aquests joves atletes van poder disputar curses de velocitat, salts de llargada i en perxa, llançament o circuits on havien de posar a prova la seva habilitat. Aquesta jornada, que va comptar amb la col·laboració tècnica de la Unió Atlètica Terrassa, s'havia d'haver celebrat a l'octubre, però es va suspendre per la pluja. Aquest cop, però, el bon temps va ser un bon aliat dels participants. La propera activitat del Consell Esportiu tindrà lloc aquest dissabte al Torrent de la Batzuca, una gincana adreçada a infants d'educació infantil que els aproximarà a les curses d'orientació. Aquest dimarts el Cinema Catalunya ha projectat la pel·lícula Mactub. Es tracta del primer treball del director Paco Arango, una obra inspirada en l'experiència d'un nen canari víctima del càncer. L'acte ha tingut un caràcter molt solidari i és que la recaptació es destinarà a beques d'estiu per a famílies afectades per la crisi econòmica. D'aquesta forma podran participar en les activitats de l'esplai, la llar Sagrada Família i el Cau Sant Pau. La projecció forma part dels actes del 15è aniversari de la parròquia de Sant Pau. Abans de la pel·lícula, la doctora Mireia Valero ha ofert una conferència al mateix cinema. I el Centre Cultural acull aquests dies l'exposició Piel de Metal. Es tracta d'un recull de treballs de l'artista canari Julio Nieto, un conjunt d'escultures de gran format fetes per instal·lar-se en espais oberts. Set escultures de bronze i acer de l'artista canari Julio Nieto ocupen part de l'espai de la Rambla a l'entorn del centre cultural. Les obres, algunes de les quals es troben dins l'equipament d'unim, formen part de la col·lecció Piel de Metal. L'artista pretén estimular la imaginació i la comunicació entre ciutadans, afavorint la convivència multicultural en reinventats espais públics. Els títols de les obres fan referència a un àngel apassionat, una sensual peixatera, un enamorat o una, una turbadora sirena, entre d'altres personatges inspirats en contes onírics populars. Les set escultures formen una unitat harmònica on la llum també hi juga un paper clau en la formació de reflexos, matisos i variades tonalitats. La mostra ja ha recorregut places i carrers de nombroses ciutats espanyoles. Aquest és el resultat de cinc anys de treball de l'artista per una exposició pensada per a grans espais, a l'aire lliure o bé per a zones urbanes de passeig, com és el cas de Terrassa. Fins al 10 de juliol les escultures estaran en aquesta part de la Rambla i en el vestíbul del Centre Cultural. una bona opció per visitar. És tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà a la mateixa hora. Recordin, això sí, que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. També ens poden seguir a les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.